Gràcies, senyora presidenta. Molt honorable president, aprofitant que s'esgota la legislatura i probablement els seus mandats com a president, m'agradaria preguntar-li quin balanç fa vostè en el capdavant del govern com a president de la Generalitat en aquests darrers 5 anys. A respondre té la paraula el molt honorable president. Gràcies, senyora presidenta. Senyor Rivera, com que la pregunta és tan genèrica i suposo que després ja la concretarà una mica, jo li he dit que el balanç és raonablement positiu, atenent les condicions i circumstàncies que ha viscut no només Catalunya, sinó una bona part dels països europeus i concretament el conjunt de l'Estat espanyol. La rèplica té la paraula l'il·lustre senyor diputat. En primer lloc, m'alegro que vostè condicioni la situació de Catalunya al que ha passat a la resta del món, i a Espanya i a Europa, perquè com que sempre, vostè sempre diu que l'única solució és la independència, que no té res a veure amb la crisi espanyola i europea, m'alegro que vostè admeti que el que ha passat a Catalunya té bona part de responsabilitat vostè i el que ha tingut també lloc a Espanya i Europa. Però miri, senyor Mas, el balanç del seu govern, més que amb opinió, perquè jo no soc objectiu, soc subjectiu, tinc la meva opinió del seu govern i ja la sap, que no és bona, li parlaré de dades. Vostè tanca aquest mandat i tanca els seus 5 anys de govern amb un increment de l'atur, que és la segona preocupació, la primera preocupació dels catalans i la primera del conjunt d'espanyols. Vostè va agafar el govern amb un 17,7% d'aturats a Catalunya i tanca el seu balanç amb un 20,3%. Vostè, senyor Mas, ha arribat a la quota més alta de llistes d'espera a la sanitat pública a Catalunya, arribant als 8 mesos d'una espera per espera quirúrgica, per una operació quirúrgica. Vostè, senyor Mas, ha multiplicat el deute públic, ha passat de 33.000 milions d'euros de deute públic que pagarem nosaltres, els nostres fills, del deute que ha generat la Generalitat, a 64.000 milions de deute públic. El tripartit el deixa en 33.000, que és una barbaritat, i vostè arriba a 64.000 i per això no podem pagar ni les nòmines i les ha de pagar a fons de liquiditat autonòmica. Vostè tanca, senyor Mas, també balanç amb un increment negatiu de tancament d'empreses a Catalunya en aquests 5 anys i amb un increment de dèficit democràtic i de neteja de les institucions. Vostè va posar en marxa cimeres, fotos i reunions, però la realitat és que vostè tanca la legislatura salvat per la campana per Esquerra Republicana dels seus comptes, de la seva família Liechtenstein o dels comptes del senyor Pujol o dels delictes dels seus companys de partit. Senyor Mas, el balanç és netament negatiu. Vostè vol vendre d'èxit, però la realitat és que tanca 5 anys d'un mandat nefast amb el deute públic més alt de la història, amb les llistes d'espera més altes als últims 30 anys, amb l'atur més alt també amb el que hem arribat en els últims anys. Senyor Mas, jo me n'alegro que vostè convoqui eleccions, me n'alegro que puguem anar a votar, perquè vostè li desitjo el millor a nivell personal, però desitjo que políticament vostè marxi i deixi lloc a un govern democràtic, un govern per tots els catalans i un govern dintre d'Espanya i de la Unió Europea. Té la paraula per respondre el molt honorable president. Gràcies, senyora presidenta. Senyor Rivera, no li hauria de sorprendre que jo condicioni la situació econòmica de Catalunya amb l'entorn, perquè defensar la llibertat de Catalunya no vol dir que s'hagi de ser necessàriament tonto o estúpid. Es pot defensar la llibertat de Catalunya i, a més, doncs, entendre com funciona el món. I, evidentment, nosaltres depenem de tots els altres. I els altres, en part, en petita part, depenen també de nosaltres. Tots són interdependències en aquest sentit. De tota manera, dit això, desitjo de tot cor que vostè no tingui responsabilitats massa importants de govern a Espanya, ja que avui és la seva última sessió aquí, perquè amb el grau d'ignorància que vostè demostra és molt preocupant que una persona jove com vostè aspiri a tenir responsabilitat de govern sent tan ignorant com vostè ha demostrat avui. Primer motiu de la ignorància. L'atur. Resulta que Catalunya, respecte a fa 4 anys i mig, ha baixat. Miris bé les dades. I concretament miris les últimes registrades, que són les de l'atur registrat. Hi ha menys atur ara, el mes de juny del 2015, que el mes de juny del 2010, senyor Rivera. Llistes d'espera són les mateixes que fa 4 anys i mig, però amb una particularitat que vostè evidentment no coneix perquè no li interessa, que és que els temps de les llistes d'espera, el temps mig, també ha baixat respecte a fa 4 anys i mig. Empreses, resulta que s'estan creant moltes més que no pas les que estan tancant. Transparència, resulta que segons Transparència Internacional, la Generalitat de Catalunya, en aquest cas amb aquest govern i presidida per mi, té 100 punts sobre 100. 100 sobre 100. No es pot tenir millor. Es pot tenir pitjor, però millor no. És a dir, de tots els exemples que vostè ha posat, no n'hi ha ni un que sigui cert. Ni un. Un sí, perdó, que és el deute. Té tota la raó.
el deute de la Generalitat en aquest moment, en aquí no demostra tanta ignorància, és bastant més gran que no pas el que era fa 4 anys i mig. Però, en canvi, demostra una altra vegada ignorància amb una cosa molt elemental, que és que si hi ha dèficit públic, senyor Rivera, el deute augmenta. És no de primer, no, de primer de bàsica. I això, si vostè vol governar, també ho hauria de saber i demostrar una mica menys d'ignorància. Cuestión de orden. ¿Quina cuestión? Pues me gustaría pedirle que, como presidenta de este Parlamento, que no permitieran los insultos personales proferidos por parte del Gobierno de la Generalitat a un diputado de la Cámara. No li dono la paraula, però li contesto. No són insultos personals i m'agradaria que recordéssim tota la legislatura el que molts diputats i diputades d'aquest Parlament sí que s'han passat enormement en les seves paraules amb altres diputats. Per tant, una cosa és parlar d'ignorància i una altra cosa és considerar que això és un insult. Per tant, continuem l'ordre del dia. Té la paraula moltes gràcies pels seus aplaudiments, encara que els hi recordo que haurien de no aplaudir.